L'article. El. S'apostrofa davant les paraules que comencen per vocal o seguida de vocal. Per exemple, l'oest o l'hivern. L'article femení. La. S'apostrofa davant les paraules que comencen per vocal o seguida de vocal. I davant de les vocals. I. La vocal tònica, com ara l'hípica o l'urna. Però no s'apostrofa davant de les vocals. I o àtones. Per exemple, la importància o la humanitat. Tampoc s'apostrofen el nom de les lletres ni les hores. La N, l'H, la una. La preposició de. S'apostrofa davant de vocal o muda, per exemple d'humor, d'11. No s'apostrofa davant del nom de les lletres, de. L'article el s'ajunta davant vocal, l'oest, l'hivern, tot ben natural. Amb la ves amb compte, fixa't bé, si és tònica, l'hípica, l'apòstrof si ve. Però la importància, la humanitat, són àtones i queden en llibertat. Les hores i les lletres, la N i la una, no s'apostrofen. No en busquis cap altra. D'11, d'humor, el de ja canviat, ortografia al dia, tot perfecte i tancat. I fins aquí la píndola